El tema de la desigualtat és segurament un dels principals reptes que tenim ara mateix a la nostra ciutat. Es genera activitat econòmica, perquè no és que no generi activitat econòmica, però aquesta activitat econòmica cada cop està pitjor repartida. Això no és digne d'una ciutat que vol ser justa i democràtica i, per tant, hem de lluitar contra la desigualtat de forma absolutament prioritària. Treballar per millorar l'equació social i reduir les desigualtats entre els barris és molt, molt important. És veritat que vostès no han descobert la sopa d'all, perquè això fa molt temps que es fa. És a dir, la veritat és aquesta. Nosaltres hi estem absolutament d'acord, li donarem el màxim dels suports. En todos los barrios hay personas y familias que necesitan apoyo. Si no dotamos de servicios a estos barrios, estaremos contribuyendo a acrecentar las diferencias. Los ricos, por decirlo de alguna manera, seguirán viviendo en barrios de ricos sin demasiados equipamientos y los que se queden atrás se verán obligados a buscar los servicios sociales a donde están, a los barrios de pobres. 150 milions pels barris més pobres de la ciutat, comparat, per exemple, amb una despesa calculada d'uns 175 milions pel tramvia de la Diagonal en ple centre de la ciutat a l'Eixample, doncs ens sembla que no quadra ni amb la filosofia de ciutat seva ni amb la nostra. De pla únicament té el seu nom, perquè ens presenten, com deia, una proposta tardana, una proposta maquillada, perquè anuncien inversions que, de fet, no deixa de ser tot un revolutum de les actuacions i les inversions que bé, o estaven ja previstes fer o que malauradament no s'havien encarat malgrat anteriors compromisos municipals. Compartim la diagnosi, fins i tot compartim la majoria dels projectes motors proposats a l'Eix Besòs, però l'ambigüetat, la manca de concrecions i, per tant, de polítiques a seguir en l'activació econòmica ens mostra una manca de model a l'hora d'encetar el problema d'arrel com la precarització dels llocs de treball o l'atur.